No sé si queden amics i si existeix l'amor, si tu pots estar amb mi per parlar de dolor, si existeix algú que escolti quan qui parla sóc jo i no sentir-me sol. Pot ser que la vida em portés fins al sol, pot ser que el mal et mani les hores o que tot el teu riure guanyi la partida al dolor. Pot ser que el dolent sigui avui. Bé, gràcies a tots per vindre. Avui anem a fer un acte solidari en record de la Dana. Quan parlem de la Dana, el primer que n'hi ha que recordar és que han hagut víctimes mortals. En Catarroja, per exemple, han hagut 25 morts i en Massanassa han hagut 12. Sense oblidar al treballador que va faltar en el col·legi Lluís Vives. Així que per recordar-los a tots i en la seva memòria anem a fer un minut de silenci. Quan la federació es va posar en contacte amb nosaltres, ens vàrem dir que el que volien era donar diners perquè material, i així estàvem ja amb molt de material, no sabíem ja què demanar, teníem botes, teníem lleixiu, teníem de tot, i del material ja s'estaven encarregant d'altres. Aleshores ens varen dir que el que volien era donar diners directament a les persones afectades. Per això varen fer una iniciativa de recollida de diners amb el vistiplau de la Confederació Mundial de Penyes. Avui està entre nosaltres el president de la Confederació Mundial de Penyes, Toni Gil, que volia dir unes paraules. Moltes gràcies, José. En primer lloc, simplement sumar-me en el condol a totes les famílies i les víctimes de la Dana. Jo no havia vingut a València des que ha succeït i realment fa fredor quan entres per Catarroja i vens cap aquí, fa fredor realment veure doncs, el que heu patit, no? I quan en Miquel vam parlar de posar en marxa aquesta col·lecta solidària del moviment de penyes del Futbol Club Barcelona, doncs vàrem estar d'acord, i no només estar d'acord, sinó que vam fer de corretja de transmissió de la iniciativa de la federació a altres federacions i altres penyes d'arreu. En aquesta iniciativa han col·laborat moltíssimes penyes d'arreu, no només d'aquí de València, sinó de Catalunya i d'altres punts de l'estat espanyol. Per tant, aquest agraïment a tothom. Perquè precisament el que cal ressaltar avui precisament és la fortalesa d'aquesta organització, de l'organització del moviment de penyes. Tenir una federació de penyes com tenim aquí a València i realment tenir la confederació que plega a tot aquest moviment fa que siguem forts.
I això és el que realment ens dona fortalesa, l'organització. I per això avui podem ser aquí, i per això avui podem fer aquesta aportació, i per això doncs, volem aquest gra de sorra per col·laborar i per contribuir a millorar la vida en aquest entorn doncs, que ha patit tantíssim. Aquest és el sentit últim de la meva presència aquí avui. Agraïment i traslladar-vos força tant a la penya de Massanassa com a la penya de Catarroja, que estan aquí. Vine cap aquí també, president. Fort aplaudiment també per ell. Perquè el Barça ens uneix, evidentment que sí, i a més Massanassa, doncs la penya està intacta i està dalt, però Catarroja pràcticament l'ha de tornar a fer. L'ha arrasat, exactament. No? Des d'aquest punt de vista, per tant, tot el nostre suport, tota la nostra ajuda i, evidentment, la nostra solidaritat. El moviment, la fortalesa del moviment de penya de Futbol Club Barcelona es demostra un cop més en actes com el d'avui. Moltíssimes gràcies, moltíssima força. Moltíssima força per tirar endavant, per continuar endavant, perquè segueix endavant la vida i perquè, evidentment, per tot allò que necessiteu, parlo de les penyes, evidentment, aquí ens teniu. Moltíssimes gràcies a tots i molta força. Miquel Gomis, sí que també vol dir unes paraules. Bé, jo pues, l'únic és dir un poc com ha anat aquesta recollida. Bueno, vam estar en contacte amb la Confederació Mundial, la nostra federació, van dir que era necessari fer aquesta recollida i bé, la veritat és que la gent ha col·laborat prou. No només les penyes, que la gran majoria, sinó gent particular, penyistes i barcelonistes, que han volgut posar també en la seva aportació. I bueno, dir també que estem a disposició de les penyes dels dos pobles que tenim, perquè són les més afectades, que són Massanassa i Catarroja, i que dir també que ells són, una vegada que vam fer la recollida, es van posar en contacte els dos presidents i van dir, què necessiteu? A on ho podem invertir? I els dos van coincidir en donar-ho a les associacions del xicotet comerciant i empresari, tant de Massanassa com de Catarroja. Entonces yo pensé que la decisió d'ells és la acertada i és el que anem a fer. Bé, això, quan se posarem en contacte amb la federació, ens va convidar a buscar associacions que estigueren afectades per la dana i nosaltres, la junta directiva, el primer que ens va passar pel cap és ACEMAS, l'Associació de Comerciants i Empresaris de Massanassa, perquè pensem que el comerç és un dels sectors més afectats de Massanassa. Jo diria que si no és el 90, és el 95 i si no el 100% dels comerços que han sigut afectats. Per tant, si se vol acostar la presidenta Teresa d'ACEMAS, donarà el xec quan hi sigui. Res, doncs jo només tinc que dir que gràcies, mils gràcies, milions de gràcies, no n'hi haurà mai prou gràcies per agrair-ho. Intentarem i farem perquè aquests diners arriben a tots els comerços, que puguem tots remuntar una miqueta no, del tot. Perquè, com diuen, un poble sense comerç estem perduts. Entonces n'hi ha que donar-li vida i això estic segura de que li anem a donar molt bona vida. Milions de gràcies, de veres. Bé, ara passaré el micròfon a David, el president de la penya de Catarroja. Bueno, bona tarda a tots. Primer donar les gràcies a la penya de Massanassa per fer així este acte. Tots sabem que són moments molt durs per la majoria de gent, tots coneguem algú, tots han passat alguna història molt horrible, ¿vale? Però això el que va fer és que se donen compte de que entre nosaltres al final l'amistat creix, tenim els veïns, tenim els amics i al final és el que compta, que entre nosaltres eixirem de tot això. ¿Vale? Nosaltres hem perdut la penya completament, està arrasat, i tinc que dir que, bueno, gràcies a les penyes, perquè al final s'han volcat totes d'una manera o d'altra, per exemple, Sueca,
que vingué José Juan a la penya de Catarroja, ens envia productes de primera necessitat. Tenim una penya de Saragossa que ens va fer un donatiu de 400 euros i el dilluns ho hem convertit comprant 20 caixes de Nadal que s'anem a repartir en veïns afectats, sobretot en gent major que viuen plantes baixes, que ho farem el dilluns. I donar les gràcies a la penya de Saragossa. I després, sobretot, que ens ha arribat molt al cor, perquè passaran moments que es van reunir pensant que no anàvem a obrir la penya més, que possiblement també hem acabat així tots, en Massanassa, de socis, però gràcies a la federació, a Miguel, a tot el món, ens van transmitir que van fer-se càrrec de la reparació de tota la penya, i això a nosaltres ens ha arribat molt al cor, perquè és un lloc on se juntaven, realment som amics, perquè al final ja portem molts anys, som amics, que juntem a veure una de les coses que més ens agrada, que és el Barça, i veure que no anem a tenir aquest espai, com que se mos trencava algo per la part de dins. Entonces l'únic que puc dir és gràcies a tots, gràcies als socis, gràcies a les penyes, gràcies a tot el món, gràcies a tots i de veres, vos portarem sempre en el cor a tots els que anem estat ahí i s'anem ajudat entre tots. Moltes gràcies. Vosaltres, com hem dit, també vam dir de donar l'import a la TIPED, a l'Associació de Comerciants i Joguets Empresaris, i va rebre el xeque José en nom de la TIPED. Bé, com ha dit el meu company David, n'hi ha hagut altres iniciatives, per exemple, així baixaren de Barcelona fa 2 setmanes la penya Tsunami, amb xoguets per als xiquets de la nostra penya, i també especialment la penya barcelonista de Mislata, que també ha fet una crida per rebre diners perquè ens ingressen directament donatius a la nostra penya. Un aplaudiment a José, el president de la penya de Mislata. Simplemente dar las gracias. Nosotros somos una pequeña peña, además muy joven, con pocas personas, y nuestra iniciativa fue, en la junta directiva el día 1 de noviembre mismo nos reunimos y decidimos que lo mejor era dar dinero y que lo distribuyeran de la forma que creyeran conveniente, que llegara a todas las personas posibles, y esa fue nuestra misión. Como somos pocas personas, intenté, a través de amistades, con peñas de Francia, con la peña de Stuttgart, con la peña de Masaya, en Euskadi, en Suiza también, Martigny, y en Francia pues la de París, Burdeos, Lorraine, y la peña Gabriel López Sola de Saint-Jury, en Albi, con mi gran amigo Vincent Pogot, y ha echado una mano tremenda, y es simplemente dar las gracias a todos por la colaboración que están dando. Muchas gracias. Bé, pues, en els diners que van rebre de totes les penyes que ha nombrat José, la junta directiva també es va reunir i vàrem decidir fer el mateix que hem fet en els diners de la federació. Era decidir a quines associacions donàvem els donatius. Vàrem pensar en Bombers pel Món, en primer lloc, perquè ja hem treballat amb ells amb la guerra d'Ucraïna, ja havíem treballat amb ells, i perquè pensem que han fet una gran tasca així en el poble. Si se pot acostar la representant de Bombers del Món, donarà el xec Muchas
muchas gracias por contar con la asociación. Estoy segura que todo el esfuerzo que habéis hecho para reunir este dinero va a llegar a lo que se necesita, porque tota pedra fa pared y ahora es muy importante toda la colaboración, así que muchísimas gracias. Bé, també vam pensar en la Terreta, en la nostra seu, que durant aquests dies de la Dana, dels dies posteriors a la Dana, es va convertir en un lloc d'avituallament on la gent venia, tenia dinar, tenia desditxuni, podia agafar botes, tenia fruta. Bé, han estat així treballant per el poble i volíem reconèixer-ho. Si se pot acostar Pepe, president de la Terreta. Donarà el xec Antonio de l'Aguilar. Yo creo que el presidente de la sociedad la pena va trobar-se, i sí que és de veres que han passat un mes des que has començat tot això, han passat una temporada de només un mes i pico molt dolent, però poquet a poquet han pogut aplegar on estem en aquest moment, que està prou apressat. I és de veres també que la societat un poquet que la podem tirar avant, i gràcies a la Penya va tornar a seguir avant i aconseguir coses més importants. Bé, també pensarem en l'AMPA de l'Ausiàs March i Lluís Vives. Tots sabeu en quin estat està el col·legi i l'any que ve segurament serà un any difícil per als xiquets perquè segurament tindran que estar en barracons. Així que per l'AMPA també un reconeixement. Si se volen acostar representants de l'AMPA, donarà el xec a ell. Poseu per la foto. ¿Voleu dir unes paraules? Simplemente agradecer el dinero de la donación, que gracias a este dinero pues podremos seguir colaborando con nuestros colegios públicos que tenemos aquí en Massanassa. Muchas gracias. I per últim, tots els anys fem un detallet a Ricardo Ialuzzi, que estan treballant sempre per nosaltres, ens ajuden a fer actes com el d'avui i a organitzar els sopars i els dinars. Els dies que ha estat tancada la Terreta, està tancada al públic en general, però estava oberta per donar suport a la gent del poble. Ells han estat així treballant sense cobrar i un reconeixement per a ells. Donaran més detalls, cura i fàcil. Bé, moltes gràcies i ara, si voleu, les associacions que heu rebut els xecs, vingueu així i fem una foto i ja podem passar a berenar. No sé si queden amics i si existeix l'amor, si tu pots estar amb mi per parlar de dolor, si existeix algú que escolti quan qui parla sóc jo i no sentir-me sol. Pot ser que la vida em portés fins al sol,
pot ser calma, et mani les hores, sóc de tot. Que volen que digui unes paraules, jo crec el jornal de president ja me l'he guanyat, però seré molt breu. Bon Nadal, bones festes, per a la normalitat encara queda... Hasta falle. Per a la normalitat encara queda un tros, però com diu el nostre himne, tots units fem força, visca el Barça, visca les Penyes i visca Catarroja i Massanassa. Bueno, Mirata. Vaig guanyant el control, van jugant amb ta vida, van trencant l'amor, van deixant-te tot sol. I sé si vius tot sol, i sé si vius tot sol, i sé si vius tot sols avui. Allò que es pot millorar, allò que pugui trobar, allò que